Després del sopar començaren les hores més tenses que la història del món ha conegut. Començà divendres la gran bogeria. Tota la injustícia del món contra l'únic que és just. Tota la maldat del món contra l'únic que és bo. Com a corder que porten a l'escorxador, com una ovella davant l'esquilador. El modia i no obria la boca. Sense justícia, sense defensa se l'emportava. Va oferir l'esquena als que el colpejaven i la galta als que l'estiraven la mà. No va ocultar el rostre a insults i salivades. No tornava a l'insult. No proferia amenaces.